Societat Disruptiva Unió Musical de Xeresa també ara mateix acaba de sonar fenomenal, espectacular. Però aquesta última part sí que és especial també per les peces que anem a escoltar. De seguida els contem què interpretaran el grup La Tardor i la Societat Disruptiva Unió Musical de Xeresa. Abans, però, vull cridar una persona, ella ha sigut la reina de les festes, Joana Pons Olmos. Joana ha sigut la reina de les festes i volem parlar també de la importància que té la música en cadascuna de les festes que es fan i de les actes i de les coses que es fan en un poble com Xeresa. Joana. Bona nit. He pensat que seria bonic entregar aquest detall a la banda del nostre poble en el seu dia. Només he de reir les festes tan meravelloses que he passat amb aquest. I com diu el cap de banda, la banda mola més que ninguna. La cabalgata va ser una flipa. I la Diana no es pot escriure en paraules. Espero que gosaré del detall. Bueno, com us deia, un moment emotiu, clar, un moment en el qual ells saben que s'han superat i arriba la recompensa, és el moment en el que els educandos entren a formar part de la banda, esa banda en la que ja han assajat, que ja saben que volen estar, en la qual ja tenen un instrument concret i avui és el dia, en el que oficialment formen part de la Societat Disruptiva Unió Musical de Xeresa i els qui hem format part sabem que el dia d'avui és un moment únic. Així que demanem de nou la presència del president de la Societat Disruptiva Unió Musical de Xeresa, Paco Pérez Cuixart. S'incorpora a la Societat Disruptiva Unió Musical de Xeresa Aitana Altura Ibáñez i Cristian Sebastián Montero. Una banda es forma de persones que toquen un instrument amb la fusta, el metall, la percussió i també amb la corda, amb un director. Una societat musical la formen els professors, que en són molts, que ensenyen els educandos que aprenen dels professors, els pares i mares que porten els fills i filles a estudiar música, que els compren l'instrument fins i tot. Una societat musical es forma perquè hi ha un grup de persones que la gestiona, en este cas una junta directiva que ha de pagar a un i a altre, fer impostos de societats, IVEs, cànons, a autors, etc. I també molt important, una societat musical es manté gràcies als socis, a les persones com vostès, que amb una quota permeten que tinguem uns joves amb l'oportunitat d'aprendre música, si així ho desitgen, joves o no tan joves, qui vulgui, i que tinguem músics o fins i tot un local també on poder donar les classes. I després estan moltes altres persones que no són de la directiva, no són músics, però que tenen un lligam especial en la banda, perquè gràcies a aquestes persones i al seu treball també és possible que la banda siga una realitat. Una d'aquestes persones, incansable treballador i col·laborador d'esta banda, i per això avui se li lliura el Premi Francesc Ibars, de la mà del president Paco Pérez, a Adolfo Barbosa Orengo.
Adolfo, gràcies. És l'hora d'escoltar el grup La Tardor i a la Societat Destructiva Unió Musical de Ceresa, dirigits per Antonio Cuenca. Abans, el president vol dirigir-vos unes paraules. Bona nit a tots. Vull donar les gràcies al grup La Tardor que s'ha acompanyat esta nit. L'enhorabona als nous músics de la banda, tant Aitana com Cristian, i també volem donar-li les gràcies a Puri per presentar aquest concert i fer-li una entrega d'un xicotet de detall. Arriba l'hora d'escoltar la Societat Destructiva Unió Musical de Ceresa i el grup La Tardor. Ells interpretaran La vida és bella i homenatge a La Tardor. Amb tots vosaltres, amb el director Antoni Cuenca Castelló.